Terrassa s'ha sumat al rebuig per l'atac terrorista a la seu del setmanari satíric Charlie Hebdo. Davant l'Ajuntament, l'alcalde Jordi Ballart i regidors del consistori han fet un minut de silenci en record de les 12 víctimes entre treballadors de la revista i policies que ha causat el tiroteig a París. Tots els portaveus dels diferents partits han condemnat enèrgicament l'atemptat i han destacat la importància de defensar la llibertat d'expressió. S'ha de ser molt contundent davant d'accions d'aquest tipus, davant d'aquest terrorisme covard, d'alguna manera, no? No es pot negar mai la llibertat d'expressió a una persona, a un col·lectiu o a un mitjà. I per descomptat tampoc es pot negar mai la llibertat de les persones a dir el que pensen, i ni molt menys a existir. Jo hi crec molt amb l'humor com a antídot contra el fanatisme. El que ens fa humans és precisament la capacitat de riure o la capacitat de veure les coses des d'un punt de vista, doncs, amb humor. I jo no conec cap animal que sigui capaç de riure, doncs, ni de les bromes ni de fer acudits. I això és el que ens fa civilitzats. No tenir-ho i haver de lluitar per això com a tenir-ho com humans és desolador. I és bàsic, penso, fonamental no només expressar la unitat en la condemna del terrorisme per part de formacions polítiques o representants d'institucions públiques, sinó, com deia abans, de tots els àmbits de la societat civil, de culturals, socials, des de les confessions religioses. Aquí és fonamental expressar la unitat en la condemna del terrorisme. Es pensi el que es pensi, es dibuixi el que es dibuixi, o es pugui tenir la religió que un cregui o es resi el Déu que un pensi i cregui, això mai, mai, mai ha d'estar per sobre de drets fonamentals, com és el dret a la vida, sobretot per les persones que hi van patir, doncs, aquest fonamentalisme, el dret a la llibertat d'expressió, el dret a pensar com un vulgui, no? La comunitat musulmana de Terrassa ha enviat un comunicat en el que denuncia la matança, fa una crida a la pau, a la convivència i censura qualsevol tipus de violència i terrorisme. El Consell Comarcal del Vallès Occidental també ha fet un minut de silenci. Des de l'1 de gener s'han fet efectives les noves tarifes a les zones blaves que impliquen una reducció de preu aprovat al ple extraordinari d'ordenances fiscals municipals celebrat el passat 30 d'octubre. Aquest canvi contempla la reducció de tarifes a les zones 1 i 2 que corresponen als barris més cèntrics de la ciutat. La rebaixa es notarà sobretot en estades curtes, de menys de 40 minuts i mitges de menys de 90. També s'ha creat una zona específica a l'àrea del jutjat, més econòmica que l'actual, i s'ha aprovat la congelació de preus a la zona 3, que comprèn les places d'estacionament més allunyades del centre. Aquests nous preus s'inclouen en el Pla de Millora de la Zona Blava 2015, que comporta la reducció de places i la rebaixa general de tarifes. Així, s'han eliminat 164 places de Zona Blava repartides per diferents carrers perquè tenien una ocupació inferior al 45%. Unes altres 110 places han reduït el seu horari i ara seran de pagament només a la tarda. Finalment, el pla contempla també un major control de la zona blava. El tiquet d'anul·lació de denúncia s'encareix i passa de 5 a 6 euros i la sanció per estacionar sense tiquet passa de 20 a 30. La sanció per sobrepassar el temps s'ha mantingut en 20 euros. La patronal Cecot vol exportar el seu servei reempresa a la resta d'Europa i als Estats Units i Canadà, aprofitant l'èxit que està tenint a casa nostra. Ho ha anunciat el president de la patronal, Antoni Abad, en el ja habitual esmorzar anual amb periodistes. Abad confia que el 2015 serà un any millor que l'anterior, però diu que caldrà mantenir la rebel·lia positiva que la Cecot abandera en els darrers anys. En aquest sentit, demana canvis estructurals per corregir la manca de perspectiva futura dels governs de torn, que ha fet perdre moltes oportunitats a les empreses espanyoles. En aquest sentit, demana que els agents econòmics i socials puguin participar activament en les decisions polítiques que es prenguin, entre elles els pressupostos. Hem de participar més en l'interès general, hem d'estar en més àmbits i, a més, la representació empresarial en particular ha de, també d'evolucionar, amb més compromís, amb més actuacions fruit
de més debat i d'intern, amb més compromís, amb visió a llarg termini, que és com es fan els negocis. Antoni Abad ha estirat diverses vegades les orelles a la classe política espanyola per haver situat l'Estat a uns nivells d'atur, fracàs escolar o economia submergida que ronden el 25%. I tot això no és cap maledicció, però tampoc no és atzar. Vol dir que només és una qüestió de rebel·lar-se, només és una qüestió de fer la pedagogia, és a dir, les explicacions necessàries, perquè hem de reaccionar tots, però a més s'hi han de posar doncs, instruments palanques i fins i tot, suposo que en algun cas, algun element doncs, incentivador, ho dic en positiu, perquè tot això es pugui reconduir. El president de la SECOT confia que la Generalitat tindrà aviat uns pressupostos aprovats i desitja que no siguin prorrogats del 2014. Sobre el procés electoral que s'obre a Catalunya, Antoni Abad ha descartat formar part de cap llista. Abad ha anunciat que en breu la SECOT i altres empreses presentaran conjuntament una demanda a nivell europeu denunciant l'agilitat amb què s'ha indemnitzat la propietat del magatzem de gas Castor. Acompanya els bombers a donar sang. Aquest és el lema de la iniciativa que han endegat els bombers de Terrassa i el Banc de Sang i Teixits de Terrassa i la Catalunya Central. La campanya ha estat presentada aquest matí de dijous a l'alcalde Jordi Ballart, que en el seu despatx ha rebut els representants del Parc de Bombers i del Banc de Sang. Ha estat una idea de l'Associació de Bombers de Terrassa i que també es vol portar a terme arreu de Catalunya. Serà del 14 al 20 de març, en dies previs a la Setmana Santa, una època de l'any en què acostumen a necessitar més donants. L'objectiu de la iniciativa, acompanya els bombers a donar sang, és el de poder aconseguir majors donacions en el primer trimestre de l'any. Per continuar amb el nostre reclam d'aportació cap a la societat, i el que volíem fer era això, aconseguir que els bombers de tota Catalunya servíssim de reclam per donar sang, sobretot en dates que el Banc de Sang està per sota, no?, de les necessitats. El que m'agradaria destacar doncs, és aquesta iniciativa tan important que dins de l'esperit de treball a la comunitat que porten els bombers a la nostra ciutat tenen aquesta iniciativa solidària en favor doncs, de salvar vides, perquè, com sabeu, un donant de sang pot salvar tres vides. En el cas concret de Terrassa, els bombers instal·laran durant tota la setmana el dispositiu de la campanya al Raval de Montserrat, mentre que les donacions de sang es faran a l'interior de l'Ajuntament. Les rebaixes oficials han començat amb bon peu aquest dimecres a Terrassa. Tot i que aquest any alguns comerços van iniciar la campanya de descomptes el 2 de gener, l'endemà del Dia de Reis s'ha pogut veure molta gent als carrers del centre buscant les millors oportunitats. Una bona temporada d'hivern fa preveure als comerciants que durant les rebaixes també es vendrà força. Tot i que la gent ha anat fent promocions, el fet de que les rebaixes en general comencin el dia 7 i tota la ciutat es posi de rebaixes, la gent es mentalitza que llavors les rebaixes s'han d'aprofitar i les bones rebaixes comencen ara. La perspectiva és bona perquè a més avui també s'ha començat rebaixes a tot arreu i llavors la gent també ja està doncs, més assabentada de les rebaixes. Llavors crec que la perspectiva és bona. Creiem que millor, que aquest any les perspectives són millors a l'hora de la venda. Nosaltres vam començar el dia 2, com totes les grans cadenes de botigues, i la veritat és que ha sigut extraordinari. Vull dir, hem ajudat a que la gent també hagin pogut comprar amb uns preus més assequibles, i tot i així, molta gent que no se n'ha assabentat que començàvem el dia 2, s'han pensat que començàvem el dia 7, i com podeu veure, vull dir, hi ha molta afluència de gent i de venda, vull dir que ha sigut una campanya extraordinària. Pel que fa als compradors, n'hi ha que han aprofitat els descomptes i promocions de la campanya de Nadal per fer les compres, i d'altres que aquest dimecres al matí han buscat les millors rebaixes, que han variat entre el 20 i el 50%. Bueno, depèn quines coses. Per exemple, a mi m'han fet un descompte de 7 euros o 8 euros només. Bueno, altres coses sí que estan molt bé, però són gustos, depèn de la persona. Pues una jaqueta i unes botes. I bueno, ho he trobat i el descompte m'ha semblat bastant bé. Depèn de quina botiga, ja fan més o més descomptes, però en comparació fa abans de rebaixes està bé. Bueno, abans veia els preus bastant elevats i ara estan molt millor que abans, sí.
I en el teu cas, com ho has trobat? Home, jo no he notat molt excessius descomptes, però bueno, està bé, almenys t'ahorres alguna cosa. Ja moltes tendes van començar a fer rebaixes abans de que fos el dia, i llavors anar a mirar el Nadal i això, i vaig trobar una coseta que em vaig comprar. I avui he anat una mica per acompanyar algunes amigues, per mirar, i bueno, no he trobat gaire cosa. Per Reis vaig aprofitar una botiga que feien rebaixes i vaig aprofitar per comprar alguna cosa de rebaixa allà, i avui hem sortit per fer canvis i de passada hem aprofitat les rebaixes també. I has trobat el que t'esperaves? Sí, sí, a la primera. Sí, i el preu també, a la primera. El sector es mostra optimista després d'algunes campanyes de venda molt baixa i demana que es regularitzi d'una vegada la normativa comercial perquè considera que no afavoreix ningú i confon el consumidor. Un pis de lloguer a Terrassa costa ara de mitjana uns 443 euros al mes, un 1,36% menys respecte al tercer trimestre del 2014, i puja una mica més d'un euro i mig en relació al quart trimestre del 2013. Segons un informe de la Cambra de la Propietat que analitza el quart trimestre del 2014 en relació a l'any anterior, el nombre de contractes de lloguer a la ciutat puja un 33% i un 24% més que el tercer trimestre del mateix any. En total, la Cambra de la Propietat ha intervingut en 2.327 contractes, 1.629 a la demarcació de Terrassa, 1.366 corresponen a habitatge i 263 a locals. L'estudi indica que, si bé es manté la forta contractació d'habitatges de lloguer, es detecta una certa tendència a la baixa. Per barris, el preu mig de lloguer ha pujat un 10% en un any al centre, un 8% a les Fonts i a Camparellada i un 5% a Sant Pere Nord i als barris colindants. Per contra, el preu del lloguer de pisos ha baixat entre una mica més d'un 1 i un 3% a Can Palet, Can Anglada i a Sant Pere, Bonaire i Can Roca. En aquest quart trimestre de l'any, les operacions han augmentat gairebé un 12% respecte al mateix període de l'any anterior i una mica més d'un 18% en comparació al tercer trimestre. El porter Juan Mibeas i el defensa central Ramon Marimón ja formen part de la plantilla del Terrassa Futbol Club. El nou director esportiu, Jaume Bonet, ha presentat els dos fitxatges i els ha lliurat la samarreta que lluiran a partir d'ara. Aquest diumenge ja estaran a les ordres del tècnic David Pirri. Amb aquestes incorporacions, Bonet vol afegir més competitivitat a la plantilla, amb l'objectiu sempre ambiciós d'aconseguir una plaça per a la promoció d'ascens a segona B. El club també està treballant per incorporar un migcampista i un davanter. Donada la bona dinàmica de l'equip, no? Aprofitarem aquest bon camí ja que s'ha cursat aquesta primera volta per intentar arribar als play-offs al final de la temporada i, per suposat, que si ens posem als play-offs, lluitar per l'ascens de categoria. Ramon Marimón ve de l'Espanyol B després de la seva etapa juvenil al club blanc i blau i també al Girona i al Cornellà. Surto d'una lesió prou greu, però el genoll ja no em preocupa. I vinc aquí a ajudar els companys. Tinc que agrair al Terrassa, el Xuma, el Jaume, l'oportunitat que em donen, i el que et dic, ajudar en tot el que es pugui i ojalà sigui ajudant a pujar a segona B. El rubinenc Juan Mibeas prové del Gavà i ha jugat també al Rubí i la Gramenet. Havia jugat al Java com a infantil i cadet del futbol base i com a juvenil a l'Hospitalet i al Mollet. Siempre que vas a jugar a un club, y por ejemplo yo en este caso que para mí es como si volviera a casa, yo intentaré siempre jugar. A mí no me gusta estar sentado, yo creo que a ningún jugador le gusta estar sentado. Yo daré el máximo los entrenamientos y si el míster decide el fin de semana contar conmigo, pues hacerlo lo mejor posible. Pel que fa al capítol de baixes, Bonet confirma la de David Romo, que ha fitxat pel Masnou, també a tercera divisió. D'altra banda, Eric Ayala seguirà entrenant amb el Terrassa com a tercer porter mentre no se li busqui una sortida. Finalment, no s'ha aclarit el futur del defensa Josep Casasayas, tot i que algunes veus ja el situen fora del club.
Del 4 al 22 de març se celebrarà a Terrassa l'edició número 34 del Festival de Jazz. L'alcalde Jordi Ballar i el regidor de Cultura, Mateu Aguado, han rebut informació de primera mà sobre el certamen per part del president d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals, Josep Casajoana, i membres de la Junta Directiva del Club de Jazz Terrassa. Diuen els organitzadors que el format és molt estable i els escenaris també, perquè el certamen està molt consolidat. La novetat és sempre la música que es programa durant aquestes tres setmanes. L'actualitat jazzística es podrà gaudir a la nova Jazz Cava com a epicentre de les actuacions de format club. L'auditori del Centre Cultural, les places Vella i Catalunya i el Parc de Vallparadís són altres escenaris del festival. Diumenge 15 tindrà lloc una nova edició del Pícnic Jazz amb alguna novetat. Podem avançar que augmentarà un concert la programació que teníem feta fins ara de tres bandes, seran quatre per aquest 2015, obrirem amb la Locomotora Negra, això és una notícia ja coneguda, i tancarem, això sí que ho fem saber, amb la Barcelona Big Blues Band, amb Dani Nelo i Agustí Burriel, serà el punt i final amb una màquina autèntica de blues i rhythm and blues. Del cartell s'han fet públics ja quatre noms propis. Dos d'ells s'estrenen. Mulatu Astaquer, ambaixador de la música etíop al món, actuarà el 20 de març al Centre Cultural. I el guitarrista Nils Klein, un referent de la música d'avantguarda, debutarà el 19 de març a la Nova Jazz Cava. També estan confirmades les actuacions del virtuós baterista nord-americà Jeff Ballard, que torna a Terrassa, però aquest cop liderant banda el 7 de març a la Nova Jazz Cava. I Ernesto Aurinyac Orquesta presenta l'àlbum de debut de la banda, Uno, enregistrat a Terrassa al setembre. Serà el 14 de març a la Nova Jazz Cava. El pressupost del festival organitzat pel Club de Jazz d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals es tancarà durant aquest mes de gener, però girarà al voltant dels 170.000 euros de l'edició anterior. L'Ajuntament n'aporta 60.000 i la Generalitat 70.000. Aquest dimecres, el Club de Lectura d'Amics de les Arts ha dedicat la seva sessió mensual a l'escriptora Maria Àngels Anglada. A la reunió s'ha comentat la seva obra poètica, una vessant més desconeguda de la professora de Vic, que no pas la seva narrativa, els seus assajos o les crítiques literàries més populars. Els participants han posat en el seu context els poemes d'Anglada, les seves preocupacions, sèries i denúncies, que convertien autèntics cants a la vida i a la seva terra. Poemes com L'endemà de Vandellós, Els innocents, El bosc o Antígona han estat analitzats des d'una sensibilitat només a l'abast dels amants de l'escriptura. Maria Àngels Anglada, que va morir a Figueres l'any 1999, va ser una gran coneixedora del món clàssic, amb traduccions al català, del grec i del llatí. Entre la seva obra destaca Les premiades, Les closes o Les sandàlies d'escuma, però el seu treball més reconegut és El violí d'Auschwitz, elogiada tant pel públic com per la crítica. El pròxim Club de Lectura reflexionarà sobre les novel·les de l'escriptor anglès Ian McEwan, un dels creadors més brillants de la seva generació.